Molt bona tarda a totes i a tots. Fa la presentació? Us la benvinguda a l'últim seminari del dilluns al màster i a presentar-vos la presentadora i moderadora d'avui, que és la Montserrat Ballarín, companya nostra d'aquí a la universitat, exregidora d'Educació de l'Ajuntament de Barcelona i una persona molt coneguda en el món de l'educació. I ella us presentarà els també molt destacats membres de la mesa que avui ens acompanyen, jo crec que amb una sessió important perquè és la darrera i important perquè el tema tenim sort, quedarà en poc i si no ja veurem què passa, ens ho explicaran. Montse, quan vulguis. Doncs moltíssimes gràcies, company, amic. I jo voldria, en primer lloc, felicitar l'organització d'aquesta sessió. Penso que és molt interessant que dins d'aquest màster de formació de professorat de secundària hi hagi també sessions, seminaris d'aquest tipus. I també vull agrair molt sincerament que m'hagueu convidat a fer la presentació d'aquesta sessió. Jo realment experta en educació no en soc gaire, com comentava el Pelegrí, vaig tenir responsabilitats en el govern municipal durant 5 anys en l'àmbit d'educació i ara que està tan desprestigiada la política jo haig de dir que estic molt orgullosa del que vam fer al llarg d'aquells 5 anys, que va passar per doblar el nombre de places d'escola bressol, avançar cap a lo que era el Consorci d'Educació de Barcelona i moltes altres coses, segurament ens van equivocant moltes, però jo realment penso que vam intentar fer tot el que vam poder. I d'aquí va sorgir una passió que ja tenia abans, però que es va intensificar per l'educació, i a partir de llavors continuo també molt vinculada, estic en una ONG que es diu Educació Sin Fronteres, soc la secretària general, i també en el meu àmbit polític continuo treballant en àmbits d'educació. Realment agraeixo la invitació, però molt objectiva no puc ser perquè jo realment molts dels aspectes de l'avantprojecte de la llei Wert no els comparteixo i m'he manifestat, per exemple, la ONG aquesta en la que estic, vam fer una campanya que es titula Lo que hay que ver, que vam recollir 10.000 firmes perquè retirés aquest projecte i les vam portar fins i tot al Ministeri. Per tant, objectiva no ho puc ser gaire. A més, com a docent universitària hem de pensar que el ministre Wert també té la part d'universitats i això ve després d'aquesta llei, és a dir, ja veurem també el que ens tocarà a les universitats com a conseqüència de les reformes que pensa endegar. De fet, que jo no estigui massa conforme es podria entendre perquè fins i tot un altre Wert, que és el germà del ministre, el Juan Pablo Wert, em sembla que demà passat farà classes al carrer en contra de les retallades i justament també manifestant-se en contra dels projectes de llei de les polítiques que està desenvolupant el seu germà. En tot cas, aquest debat que avui endeguem crec que és molt interessant i és molt important que es faci en aquest àmbit perquè segurament portem molts mesos a darrere o llegint coses sobre el projecte Wert, però ens ha arribat una mica potser simplificat. El tema de la llengua és un tema molt i molt greu, el que està intentant fer, però segurament no és l'únic aspecte, segurament els ponents ens explicaran tots els altres riscos i perills que hi ha a darrere d'aquesta llei, però en tot cas és cert que aquí ha arribat, lògicament, el tema de la llengua, perquè realment intentar fer desaparèixer el català com a llengua vehicular és allò disparar la línia de flotació gairebé del que ha estat la cohesió o un dels principals pilars de la cohesió social en aquests darrers anys. Sempre cito en el tema del català com a llengua vehicular la importància que té de la Marta Mata, que ella va dir: jo vaig veure clar que el català havia de ser la llengua vehicular quan estàvem parlant i pensant sobre aquest tema i en un moment determinat vaig pensar com seria un partit de futbol catalans contra castellans. Diu, això
és justament el que no pot passar i això està al darrere de la idea aquesta del català com a llengua vehicular i com a element que ens uneix, que uneix a tots els nens des del principi. Això realment ha fet molt per la cohesió del nostre país i segurament atacar la llengua no és gratuït, és a dir, té una funció i una ideologia molt clara al darrere. En tot cas, en aquest projecte de llei hi ha molts altres temes que també serveixen o poden servir per fracturar el que és la nostra escola i els nostres nens i la nostra joventut, com els temes de les revàlides, de la FP, que torna a un plantejament de que els llestos no han d'anar a la FP, temes de governança de centres, temes, aquest foment, aquesta obsessió per fomentar a través de l'educació l'ocupabilitat, com si només fos culpa dels nois i noies l'ocupació en aquest país, en un moment on la gent millor formada està marxant fora d'aquí. Per tant, jo crec que hi ha molts temes aquí al darrere que són molt interessants i que segur que donaran per un debat molt interessant. Un debat molt interessant que esperem compartir amb tots vosaltres a partir de les dues ponències que realitzaran les persones que m'acompanyen a la taula, començant a la meva esquerra, que està el senyor Carles Sigalés, que ell és degà de l'escola de... En diem estudis. Estudis. Dels estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació. De Psicologia i de Ciències de l'Educació, i és una persona... M'he llegit el seu currículum per presentar-lo i realment té una experiència amplíssima i crec que ens pot fer aportacions molt interessants perquè ell va començar com a mestre d'educació primària, psicopedagog en els EAPs, també ha estat responsable dels serveis d'orientació i intervenció psicopedagògica i també assessor de formació del professorat del Departament d'Educació i després com a docent també té una llarga experiència i pel que sembla en els darrers anys s'ha centrat molt en el tema de les TICs, un tema absolutament clau que, com sabeu, està revolucionant les que són tècniques docents i d'aprenentatge. I també m'acompanya el senyor Ramon Plandiura, que és un advocat especialitzat en educació. I això es diu molt ràpid, però això costa molt, perquè jo que vaig estar durant 5 anys treballant en l'àmbit d'educació, realment costa molt de trobar una persona, segurament ell és el millor en aquest sentit, que tingui una concepció tan àmplia i que sàpiga tant d'educació en global, perquè sí que n'hi ha advocats potser més especialitzats en temes laborals, en temes de participació, en temes de no sé què, però una concepció global sobre l'educació realment jo crec que és la persona més experta en aquest sentit i per tant estic convençuda de que ens farà unes consideracions jurídiques i segurament més enllà de jurídiques d'aquesta llei molt interessant. Per tant, sense més preàmbuls, recordar que el títol és com la LOMCE, aquest projecte de llei, afecta o afectarà, millor dit, quines repercussions tindrà en el nostre sistema educatiu i, per tant, els hi passo amb ells la paraula perquè en un temps prudencial de mitja hora aproximadament ens expliquin quina és la seva visió, el seu punt de vista sobre aquest projecte de llei i després jo crec que el més interessant és que puguem tenir un debat intens i obert amb tots vostès. Moltes gràcies. Li passo primer la paraula, sí, al senyor Ramon Plandiura. Hola, bona tarda. Un plaer tornar a estar en aquesta casa, que havia sigut la meva casa durant molts anys, que aquí havia donat classes de professor de polítiques d'ensenyament, justament, no? I estic content de tornar a estar aquí. Dit això, anem a veure si enquadrem una mica aquesta sessió d'avui. En primer lloc, quan parlem de la LOMCE, parlem d'una llei, però encara no és una llei. En aquests moments està en una fase d'avantprojecte. Nosaltres ja coneixem per almenys 3 avantprojectes, alguns dels quals no tenien cap semblança uns amb els altres, però sembla que aquest darrer avantprojecte va ja bastant de veres i es diu que passarà al Consell de Ministres molt properament i algú diu que el proper divendres passarà al Consell de Ministres perquè es transformi en un projecte de llei. En qualsevol cas, ara parlarem sobre un avantprojecte
i l'hem de contemplar amb totes les cauteles perquè no és la llei i patirà encara molts canvis. El que diem ara, potser d'aquí 2 setmanes ja està canviat. Una segona reflexió que faria abans d'entrar en el contingut de la llei és que aquesta és una llei que té un sol article. És clar, quan en el primer mandat del Partit Popular, en l'any 2002, es va fer la LOCE, una de les altres lleis que segurament ja coneixereu, era una llei que tenia molts articles i que tenia la vocació de ser la llei d'educació del país. Uns anys després, l'any 2006, quan va canviar el govern i va haver-hi el govern socialista, van fer la seva llei, que era la LOE, que era una llei que també tenia la vocació de ser la gran llei del país. Ara, en aquest moment, quan es tramita la LOMCE, no es fa una gran llei, sinó que es fa una llei d'un article únic i el que fa és anar trossejant, tocant i canviant l'equilibri de les lleis anteriors. De tal manera que no és una llei nova, sinó que diu, bueno, a la LODE, que encara està en vigor, a l'article que diu això, doncs hi afegeixo això. A la LOE, a l'article que diu això, doncs hi posaré una coma aquí al mig i li canviaré el sentit. A la LOU, que diu això, doncs ara canviaré. És a dir, és una llei que el que fa és anar tocant totes les lleis educatives que estan en vigor i, esclar, totes les lleis, més bones, més dolentes, més dures, més indures, més de dretes, més d'esquerres, acostumen a tenir un cert equilibri. A la mesura en què tu trenques l'equilibri, tu fas molt de mal, perquè desequilibres tota l'estructura. I aquest probablement sigui un dels perills més grans que té la LOE. I aquest perill que jo apunto, no només l'apunto jo, el Consejo de Estado, en el seu informe, ja ho diu, que mira que el Consejo de Estado són gent assenyada, alguns fins i tot més grans que jo, vull dir que són gent que no és poca cosa, doncs ells ja ho diuen, això. Abans d'entrar a analitzar la llei, també diria que aquesta llei, així és clar, és una llei que no existirà, perquè és clar, seguirà en vigor la LOE, seguirà en vigor la LODE de l'any 1985, seguirà en vigor la LOC de l'any 2002, seguiran en vigor totes les lleis que hi havia fins ara. Per tant, no hi haurà una nova llei, sinó que canvien el tràmit parlamentari. A l'hora d'enfocar aquesta llei, jo diria que hem de tenir la prevenció de mirar de llegir l'articulat de la llei. Jo ja fa molt temps que ja no miro i que ja escolto molt poc les explicacions de part que fan els que fan la llei, perquè els que expliquen aquelles 2 o 3 coses que volen escenificar, allò que volen prioritzar, allò que volen cridar molt fort, moltes vegades perquè no es vegi allò que pareix més fluix i que la llarga és molt més fort. Per tant, nosaltres, en la tramitació de la llei, us aconsellaria que tinguéssiu la prudència, en la mesura del possible, d'escoltar què diuen, què volen prioritzar els que tramiten la llei, però al mateix temps posar-ho en reserva, en quarantena, i anar una mica al fons i a la resta d'aspectes que diu la llei. Entrem ja en el tema. Una primera observació que jo faria és que aquest avantprojecte de l'OMCE és un avantprojecte que trenca no només l'equilibri de les lleis anteriors, sinó que la meva manera d'entendre trenca també l'equilibri constitucional. Fa una relectura de la Constitució. Ara estem molt acostumats a que les lleis rellegeixin la Constitució. La reforma laboral rellegeix la Constitució i es carrega els convenis col·lectius. La reforma de la justícia rellegeix la Constitució i es carrega l'accés a la justícia gratuïta. És a dir, les lleis ara tenen una certa tendència a fer una lectura de la Constitució una mica diferent. Doncs la LOMCE no arriba probablement a la intensitat a què arriben altres lleis, però sí que té alguns elements que fan pensar que en qualsevol cas desequilibra o afebleix algun dels preceptes constitucionals. Us posaré 3 exemples. El primer exemple, jo no sé si vosaltres coneixeu l'article 27 de la Constitució, però suposo que ho coneixeu si es feu un màster, perquè aquest el coneix així. L'article 27 de la Constitució, que és el que parla de l'educació, recordareu que té 10 apartats, no? Però en té 2, que és el 27.2 i el 27.3, que en el 27.2 el que es parla és que s'ha d'ensenyar als nens i nenes en una educació que eduqui la personalitat, en la seva dimensió cívica i social,
perquè hem de conviure en una societat democràtica, plural i diversa, i que, per tant, és una educació que ha de tenir qualsevol ciutadà que visqui en una societat civilitzada. L'article 27.3 de la Constitució diu que els pares tenen el dret que els seus fills rebin la formació religiosa i moral que estigui d'acord amb les seves conviccions, que seria un mandat més íntim, més pensat per a l'esfera més familiar, però que també es pot donar a l'escola, però l'altre també. Si baixés un marciano i llegís aquests dos preceptes de la Constitució, què diria? Diria, doncs, escolta'm, procurem que aquests dos grans drets estiguin a l'escola. Aquell que té una dimensió més pública, més cívica, més democràtica, més social, home, doncs hem de procurar enfortir-lo. Aquell que és més propi de la vida familiar i així, bueno, doncs potser també, però en qualsevol cas, no tant o igual. El nostre sistema, en aquest segon mandat més privat, la formació religiosa i moral, ocupa tot l'escenari del sistema educatiu i, en canvi, l'educació cívica està fins ara com una assignatura puntualment a secundària i a batxillerat, com vosaltres sabeu, i que ara, amb la reforma del ministre, desapareix. Per tant, jo diria que no es trenca la Constitució, però convindreu amb mi que si tenim en compte aquests dos mandats hi ha un cert desequilibri. Un segon aspecte que us volia subratllar és el model de centres que hi ha a la Constitució. Si vosaltres llegiu l'article 27, que és molt bo l'article 27, veureu que l'article 27.5 diu que els poders públics garantiran el dret a l'educació creant centres. Per tant, hi ha un mandat precís als poders públics a ser proactius i a crear centres per garantir el dret a l'educació. El 27.6 diu els privats tenen la llibertat per crear centres, sempre amb el respecte als drets democràtics, però també tenen la llibertat. Per tant, un reconeixement explícit a la iniciativa privada en la creació de centres. I l'article 27.8 o 27.9 diu que els poders públics ajudaran els centres privats que reuneixin les condicions que digui la llei. Però aquest és el mandat constitucional. Però el primer mandat és que els poders públics garantiran el dret de tots a l'educació creant centres. En base a aquest mandat, l'article 109 de la LOE el que diu és que els poders públics garantiran places públiques suficients per a tothom. Doncs bé, aquest mandat de garantia de places públiques suficients per a tothom desapareix amb la LOMCE. I els poders públics l'única cosa que han de garantir són places docents, però no cal que siguin públiques. Per tant, aquest mandat constitucional, aquest equilibri que hi havia a la Constitució d'aquests tres preceptes, en certa manera hi ha un d'aquests preceptes que queda igualit, que és aquesta garantia constitucional dels poders públics a crear centres. És que, però en qualsevol cas és una lectura diferent que es fa a la Constitució. Un altre element que tindria en compte en relació a l'article 27, encara que ja us dic que és molt ric, és l'article 27.7 de la Constitució. Què diu l'article 27.7 de la Constitució? Diu els professors, els pares i, en el seu cas, els alumnes, intervindran en la gestió i control dels centres sostinguts amb fons públics. Hi ha un mandat precís que la comunitat educativa intervingui en la gestió i control dels centres sostinguts amb fons públics, tant públics com concertats finançats amb fons públics. Doncs bé, aquest mandat constitucional s'ha plasmat, una de les vies en les que s'ha plasmat és per la via dels que ja coneixeu consells escolars de centre. Per tant, els consells escolars de centre respon a aquest mandat precís de l'article 27.7 de la Constitució. És clar, si els consells escolars de centre que avui tenen facultats decisòries, també en els centres concertats tenen algunes facultats decisòries i en els centres públics. Per què? Home, aproven el projecte educatiu. La comunitat educativa aprova el projecte educatiu. Home, s'aprova la programació, s'aprova el pressupost, és a dir, que s'aproven elements essencials. El que fa la LOMCE és treure-les totes les competències decisòries. Per tant, si la LOMCE s'aprovés tal com està, els consells escolars dels centres públics i concertats no tindrien cap facultat decisòria. No aprovarien res. Que quan això és així, un diu, si la Constitució diu que l'article 27.7
intervindran en la gestió i control, que el reuneixin de tant en tant i coses així, això s'intervenir en la gestió i control dels centres. Un té la impressió que la carcassa es manté, però se li ha tret tot el contingut. Clar, això ho dic jo perquè soc una mica cascaràbies, però el Consejo d'Estado també ho diu. També ho diu que això no es pot fer, que això es va molt més enllà. I fins i tot el Consejo d'Estado va molt més lluny que jo. Diu, home, això és anar en contra de l'autonomia dels centres, perquè si realment els centres no tenen ni autonomia de la comunitat educativa per fixar el seu projecte educatiu i ha de venir un director de fora amb el seu projecte a les mans, on està l'autonomia? Serà l'autonomia dels directors, però no l'autonomia de centres. Per tant, aquesta combinació de l'autonomia de centres amb els poders raonables que han de tenir els directors doncs queda també desequilibrat amb aquest projecte de l'11. Hi ha un aspecte, un quart aspecte, ja no dic cap més de l'article 27, que aquest és un aspecte que no es diu. Jo tinc la mosca darrere l'orella i us l'explicaré. És l'article 27.4 de la Constitució, és aquell article que diu que l'ensenyament bàsic és obligatori i gratuït. Per tant, és un mandat constitucional, no hi ha dubte, ningú no dubta que l'ensenyament bàsic sigui obligatori i gratuït. No veureu ningú que obertament, de manera explícita, ho digui, et negui aquest dret. Ara, tots els drets es poden ampliar, es poden escurçar, es poden aprimar, es poden deteriorar o es poden posar ombres sobre la futura pervivència. I això és el que fa la LOMCE. En alguns moments de la LOMCE apareix alguna d'aquestes ombres. Us explicaré un cas. En una de les primeres redaccions de la LOMCE, com parlava de l'educació, per primera vegada, ara no, amb l'última redacció que conec ja no hi és, però en una de les redaccions anteriors es deia que es parlava de la condició de beneficiari de l'educació. No titular del dret, sinó beneficiari de l'educació. I és que quan es parla del concepte beneficiari, que en educació no s'havia parlat mai que jo sàpiga, de cop i volta un diu, home, i què ha passat en sanitat quan s'ha tret la figura de beneficiari? Doncs que uns ho han set i els altres no ho han set. I per tant, a la mesura que tu treus conceptes, filosofies estranyes i que tenen connotacions ambigües, de cop i volta dius, ostres, hem d'anar una mica en compte. Per tant, us aconsellaria que no donguéssiu per segur i sentat el dret a l'educació, almenys amb la plenitud i intensitat que el tenim ara. Que els atacs al dret a l'educació poden venir per moltes vies, via de primar-lo, via de deteriorar-lo i fins i tot via d'obrir portes perquè algú se n'escapi. Però probablement el tema més cridaner de la reforma del ministre Wert és la seva obsessió per recentralitzar l'Estat. I en aquesta mesura el ministre Wert ha jugat tan fort que fins i tot ja quan era petit hi havia el famós nacionalisme espanyol, és que de veritat no ho dic fent una gràcia, és que es reconeix, alguns tics es reconeixen molt en aquell moment. És que mirant la lectura del que diu i el que hi havia llavors, dius, ostres, però jo ho recordo, les noves generacions no, però a mi el que va d'explicar, jo ho recordo el que era això. Doncs bé, aquesta recentralització de l'Estat es fa per 3 vies, bàsicament. La primera via és per enfortir la llengua espanyola, la llengua castellana, en detriment de les llengües autonòmiques. Per tant, el que fa tot el projecte de llei és dir, escolta, el castellà és primera divisió, les altres llengües són segona divisió. I també l'altra cosa que fa és les llengües vehiculars, s'ha acabat el sistema de la llengua vehicular al català, tot el tema de la immersió lingüística, és un tac frontal de la immersió lingüística i es busca aigualir-ho, matisar-ho, cada vegada en paraules més suaus. Però en el fons hi ha unes reticències a aquest model català d'immersió lingüística que sembla ser que des d'un sector de la societat amplíssim, els estudiants, els acadèmics, els pedagogs, amplíssim, que tothom reconeix que ha sigut un bon invent, que ha sigut des del punt de vista social, que ha sigut un invent extraordinari i que segueix funcionant i que crea uns conflictes tan mínims que són inapreciables, doncs de cop i volta el ministre Wert se li acut que això s'ha de canviar d'alguna manera, que s'ha de matisar i retocar. Per tant, primera via de recentralització, enfortir la llengua castellana en detriment de les altres llengües.
Una segona via de recentralització està en controlar més a fons els currículums que s'ensenyen a les escoles, un control més a fons del currículum i, per descomptat, un control també molt acèrrim de les avaluacions. Per tant, el que ha passat al ministre Wert, si per part de l'Estat es controlen molt més els currículums i es controlen les avaluacions, hi ha una recentralització molt clara, perquè suposo que queda bastant clar. Qui diu què s'avalua, diu què s'ha d'ensenyar, i per tant aquesta idea del ministre la té força clara. Per tant, segona via, un control més fort de currículums i d'avaluacions. I la tercera via és procurar que el desplegament de la llei estigui el màxim possible en mans de l'Estat i no pas de les comunitats autònomes. Això es veu al llarg de tota la llei, que aquí, amb el temps que tenim, no podríem, no? Però si de cas us explicaré només un article, que aquell article ho il·lustra de manera molt clara. Quin és aquest article? És la disposició final quarta, que quan mirem la nova llei, o no, vam posar serà una altra, no? A la LOE, es deia següent a la LOE. La LOE deia, aquesta llei educativa serà desplegada per les comunitats autònomes. Per tant, la LOE feia la llei i diu, serà desplegada per les comunitats autònomes. Diu, excepte en aquells casos concrets en què la mateixa llei diu que ha de ser el govern de l'Estat. La llei deia unes quantes cosetes que havia de fer el govern de l'Estat i el reste ho feien les comunitats autònomes. Ara el que fa la LOMCE és dir, aquesta llei serà desplegada també per l'Estat sense perjudici d'allò que puguin fer les comunitats autònomes. Per tant, canvia la redacció. Aquest canvi de redacció, des del punt de vista legal, és rotund. Quasi bé diria, deixeu-me aquest article, no em toqueu aquest article, toqueu-me d'altres, perquè aquest article és un article que pot permetre a l'Estat intervenir en tot. De tal manera que dona paraigues a qualsevol intervenció en el que són competències pròpies o el que ho són menys i a tot. Per tant, és un precepte d'una intensitat extraordinària. Un tercer element és que amb aquest control més gran del currículum també s'ha aprofitat aquest viatge per fer un tracte de favor que demanava la jerarquia catòlica. La jerarquia catòlica feia molt temps que estava demanant el tracte de favor de que l'assignatura de religió a les escoles, que com sabeu s'ha de donar a tots els cursos i graus, doncs tingués una alternativa. És a dir, que l'Església Catòlica, la jerarquia catòlica, volia que els que no anessin a la classe de religió tinguessin també una alternativa ètica i moral que justifiqués, en certa manera, la classe de religió. Doncs bé, el que fa la LOMCE és dir que aquelles famílies que no volen portar els seus fills a la classe de religió se'ls doni un ensenyament ètic, estigui o no estigui d'acord amb el que vulguin els seus pares, però en qualsevol cas, aquest ensenyament ètic. Aquesta era una vella reivindicació que s'ha complert aquí. La segona vella reivindicació era que l'assignatura de religió s'avalués, es tingués en compte a les qualificacions finals, que formés part de la nota a l'hora d'extreure universitats, etc. Aquesta és una vella reivindicació que també s'integra a la LOMCE. Si bé l'assignatura de religió no s'avalua en la prova final d'avaluació de batxillerat i de l'ESO, sí que forma part de la mitjana dels estudis. Quart element. Un quart element és que la llei d'educació és una llei que advoca molt clarament per l'ensenyament privat, per l'ensenyament concertat, que també aquí ens hi llegaríem, i per la iniciativa privada i una mica pel mercat perquè entri en el món de l'educació. Us citaré només un punt que també perquè ho diu el Consejo d'Estado, i per tant, com que ho diuen ells, que són gent prudent i raonable, i gent sospitosos, és el següent. Quan la LOMCE parla d'avaluacions, que s'avaluaran al batxillerat, s'avaluarà a l'ESO, s'avaluarà a mig curs de primària, sempre que parla d'avaluacions, diu això, aquestes avaluacions les faran professorat extern dels centres. I jo quan m'ho llegia pensava, bueno, qui ho sap més que el professor de dintre, però si el sistema ja no és valorar maduresa, comportament, sinó coneixements estrictes, si l'idea és aquesta, tant se val. Però el que el Consejo d'Estat diu, cuidado, diu, no feu servir això de professors externs per passar l'avaluació
empreses privades i que resulta que l'avaluació dels professors de la pública no sigui feta per funcionaris públics o per la mateixa administració, sinó que sigui fets per empreses o professors privats. Això ho alerta el Consejo de Estado. Bé, són ells els que ho diuen. Un altre element de la LOMCE és que afebleix també el paper dels ajuntaments. Això, Montserrat, això t'interessa especialment, no? Aquest afebliment del poder dels ajuntaments ve especialment per una altra llei que aquí no en parlarem, però que us recomanaria que no la perdéssiu de vista, que és la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que és un avantprojecte que està en marxa i que és iniciativa del ministre Montoro. Per tant, aquesta llei no la perdeu de vista. Doncs bé, tornant a la LOMCE, quan parla en relació als ajuntaments, no els dona cap tracte de favor. Els redactors de la Llei d'Educació de Catalunya, de la LEC, acostumaven a dir la qualitat del sistema es juga en els centres, però l'equitat del sistema es juga en el territori. I per això la Llei d'Educació de Catalunya, la LEC, és una llei especialment sensible al món municipal. De totes les lleis que hi ha al territori de l'Estat i de les lleis orgàniques de l'Estat, per descomptat, és la llei més sensible en matèria municipal. Doncs bé, el que fa la LOMCE és tirar marxa enrere, en molts aspectes, però en citaré dos. Primer aspecte, suprimeix el representant municipal dels consells escolars dels centres concertats. Ara amb la LOE, els centres concertats tenien en el seu consell escolar un representant municipal. El que fa la LOMCE és suprimir-lo i eliminar-lo, eliminar la seva presència dels centres concertats. Un segon aspecte que contenia l'antiga LOE és que en la programació dels ensenyaments de formació professional s'hauria de fer forçosament en participació del món local i dels agents socials i econòmics. El que fa la LOMCE és treure aquesta participació. Per tant, els ajuntaments, en qualsevol cas, amb el paraigua de la LOMCE, ja no participarien en la programació de la formació professional, encara que encara tenen altres paraigues. La LOMCE fa una ordenació dels ensenyaments, que potser parlarà en Carles i que potser no m'estendré. Està això ja? Sí, portes una miqueta més de mitja hora, però com vulguis. No, home, doncs, escolta'm... Sí? Doncs bé, ara telegràficament, ara telegràficament. En quant als continguts dels ensenyaments, us diria el següent. Les coses que a mi m'han sobtat, que jo no soc pedagog, és a primària es torna al sistema de cursos i s'abandona el sistema de cicles. A mi sempre m'havia pensat que el sistema de cicles era un gran avenç històric i ara es torna una altra vegada al sistema de cursos. A l'ESO es comencen a diferenciar línies per moltes vies diferents, que no m'hi estendria aquí, per moltes vies diferents, ja a partir de segon d'ESO. Una figura nova és la nova formació professional, que tampoc m'hi estendré aquí. Probablement aquí ara només tocaré un aspecte, només, que és el de l'accés a l'admissió d'alumnes a les universitats i l'admissió d'alumnes en l'ensenyament universitari. A les universitats, el Consejo de Estado diu que retocar l'actual sistema d'accés a les universitats, que amb totes les seves imperfeccions és igualitari i just, per un nou sistema que pot crear problemes i desigualtats i més discriminació a l'hora d'accedir, que s'ho repensi, diu això, em sembla que la frase és que s'ho repensi el ministre abans de tirar-ho endavant. Per tant, el Consejo de Estado alerta sobre això, sobre l'accés a la universitat. En quant a l'accés a l'ensenyament universitari, i aquí acabo, l'aspecte estrella, allò que apareix a tots els diaris, que apareix tot arreu, és que ara també les escoles que segreguin per raó de sexe, doncs aquestes podran seguir segregant per raó de sexe, perquè la reforma del ministre Wert així ho diu, que diu una frase que més o menys ve dir el següent, diu així la llei. No hi haurà discriminació per raons de raça, religió, ideologia, origen social, sexe, i tot seguit diu discriminar per raó de sexe no serà discriminació. I un diu, i per raça, i per un altre aspecte. En qualsevol cas, us he de dir que això
que és tan dur, no ens afecta a Catalunya. Això afectaria Astúries, afectaria a Navarra, afectaria a Cantàbria, afectaria a Andalusia, que han pres mesures per no concertar les escoles que segreguen per raó de sexe. Però a Catalunya aquestes normes que impedeixen que se segregui per raó de sexe no existeix. Es va desaprofitar de manera lamentable la llei d'educació de Catalunya per incloure un precepte que això ho impedís. I aquí, com que no s'impedeix, aquesta reforma del ministre que critiquem tant no ens afecta, perquè ja estàvem així, afectarà altres comunitats. Doncs, bé, de moment res més i, si en cas, en el debat continuarem. Doncs moltíssimes gràcies. Ramon, ara li passo la paraula al Carles Cigalés de la UOC perquè també en un temps aproximat d'una mitja hora ens exposi el que són les seves idees sobre aquest avantprojecte. Molt bé. Doncs, bona tarda. En primer lloc, voldria agrair l'amable invitació d'en Pelegrí i en Guillermo com a responsables d'aquest màster a ser avui aquí en aquesta sessió dels dilluns del màster. La meva vinculació al màster original com un dels que va col·laborar en la gestació del projecte fa que em faci una il·lusió especial i més veure que, a més, aquí continuen sortint noves generacions de professorat que esperem molt més ben formats que molts dels que en aquests moments estan en actiu precisament per un dels dèficits que segurament cap llei ha sabut arreglar, que és la formació inicial del professorat. En qualsevol cas, per centrar-nos ja en el que ens ocupa de la conferència, això, a veure, molt bé. Dir-vos, per començar, que intentaré, per tant, no repetir-me gaire, comparteixo la pràctica totalitat dels aspectes i de l'anàlisi que ha fet en Ramon Plandiura en relació a la LOMCE. Per tant, potser discreparem en algunes coses, però no pas en les que ell ha citat. I, en tot cas, la diferència és que a mi m'agradaria fer una anàlisi una mica més àmplia. És a dir, segurament hi ha moltes maneres d'analitzar les lleis. Una seria agafar aquesta llei tal qual i analitzar-ne les bondats i els punts forts, si és que en té, i els febles, que en té molts. I l'altra, probablement, que a mi m'interessava destacar també avui aquí, és que aquesta llei neix en un context que ja fa anys que dura, que jo el situo en el procés o en el període, diríem, democràtic d'aquests últims, ja no sé si 30 o 35 o 40 anys, perquè el temps passa volant, no en devem portar tants. Però, en tot cas, diríem, des del període del restabliment de la democràcia i de les dinàmiques que s'han establert pel que fa a la matèria educativa, tant des d'un punt de vista legislatiu i del que les lleis han intentat arreglar, com d'allò que ningú ha estat capaç d'arreglar malgrat les lleis. Perquè em sembla que si no ho analitzem d'una manera més ampla, diríem que seria relativament fàcil o seria inclús massa fàcil carregar ara contra una llei que encara no s'aplica i que potser encara no està dibuixada del tot, tots els mals del sistema, i crec que val la pena que ho analitzem d'una manera una mica més ampla. Fixeu-vos que aquí a la pantalla teniu totes les lleis que s'han promulgat o que han estat vigents en el darrer període democràtic més extens de la democràcia espanyola. Vam començar amb la Llei General d'Educació, que és de l'any 70 i que va estar vigent, de fet, en molts aspectes fins al 90, per bé que havia sortit la LODE abans, que és la que estructurava el sistema educatiu. Fixeu-vos que al costat de les lleis que han estat vigents i algunes de les quals hem anat arrossegant, les de la part de sobre de la ratlla divisòria més aviat s'han ocupat de l'ordenació del sistema, de l'estructuració en etapes, del currículum, i les que hi ha per sota, la LEC va a part, ja la comentarem, han entrat més en aspectes de drets
i alguns aspectes concrets del funcionament del sistema, no tant amb la seva estructura, per bé que cada vegada que s'ha fet una llei, que aquesta és una tècnica que jo no hi entenc gaire, però observant-la bastant comuna, s'aprofita que es fa una llei per esmenar-ne una altra, encara que aquesta altra tingui una relació relativament feble amb el seu contingut. De manera que, si un llegeix tot el marc legislatiu, aniria trobant que s'arrosseguen residus d'altres lleis o modificacions que al final es fan molt difícils de resoldre. Fixeu-vos-hi que cada govern, des que el bipartidisme es va instaurar a principis dels 80, de fet ja existia abans, però els partits que governaven van desaparèixer, cada vegada que hi ha hagut un canvi de govern hi ha hagut un canvi de llei educativa. I això ja ens diu moltes coses. És a dir, la pregunta és, era imprescindible que cada vegada que hi havia un canvi hi hagués un canvi de llei? O això ens demostra una cosa que és la meva tesi, i que em sap molt greu que sigui així, però és així, que és obvi que les lleis són polítiques i les lleis educatives ho són especialment, però no és tan obvi que hagin de respondre cada vegada a posicionaments partidistes tan remarcats. Jo diria que això és un problema que ens afecta com a país, que no només afecta l'àmbit de la legislació educativa, jo diria que la política entra a tots els àmbits i entra d'una manera exagerada. Per exemple, aquests dies que en l'àmbit de la universitat estem discutint o hem discutit anteriorment diverses qüestions vinculades a la formació del professorat, els debats que es donen en àmbits clarament acadèmics o professionals, tard o d'hora acaben apareixent les posicions inamovibles diríem, els que representen la posició del govern de torn o de l'oposició, que normalment seria bastant similar a la que representen Partit Popular i Partit Socialista amb les seves diverses manifestacions. Jo crec que si no entenem això, tampoc s'entenen algunes coses que han estat recurrents en tots aquests canvis. Fixeu-vos-hi que, des d'un punt de vista de l'autonomia catalana, la idea, la vocació de fer una llei catalana d'educació va durar molts anys i no acabava de sortir mai. No va ser fins al 2009 que es va promoure la LEC, que era un intent de fer una llei catalana aprofitant el marc competencial que Catalunya tenia en matèria d'educació, una llei que va costar molt de sortir perquè, desgraciadament, costava molt de trobar-hi continguts de prou pes com per elevar-los a la categoria de llei, perquè, com explicava molt bé en Ramon, en tot l'entramat constitucional i de competències entre l'Estat i les comunitats autònomes, les competències en matèria educativa són aquelles competències que en realitat són compartides. És a dir, l'Estat es reserva la legislació bàsica i les comunitats la desenvolupen. Però com sol passar en aquests casos, qui fa la legislació bàsica acaba decidint fins a on arriba la legislació bàsica, de manera que en un moment determinat pot decidir, com s'explicava molt bé ara, que la pràctica totalitat del desplegament se'l reserva a l'Estat i després a les comunitats ja ho veurem. Per tant, a mi em sembla important destacar això perquè és una dinàmica aquesta que s'ha anat repetint al llarg dels anys i que ens explica per què som on som. A Estats Units, per posar un exemple, també hi ha bipartidisme, però el paper que juguen els partits és molt diferent en època electoral que quan les eleccions ja han passat i, per tant, les dinàmiques que generen després no són exactament les mateixes. O a Europa, si agafem, diríem, tradicions constitucionals o tradicions legislatives més similars a la nostra, com per exemple la francesa, el que ens trobem és que la professionalització dels treballadors públics arriba molt més amunt, de manera que les administracions són molt més professionals i molts aspectes ja no hi ha ocasió que els polítics els manegin amb tota tranquil·litat. Aquí, com que tenim una democràcia encara jove i segurament no mancada d'uns determinats vicis, doncs això ha estat una constant en tots els àmbits i també en l'àmbit educatiu. Per què una nova llei? I per què ara una nova llei després de tant de temps i per què en aquest moment? Home, quan un llegeix una mica el preàmbul de la llei i totes les declaracions que s'han anat fent al voltant de la promulgació de la llei, es mencionen diversos aspectes, però un és una percepció generalitzada que el sistema educatiu nostre és de baixa qualitat, que hi ha un descontentament i que aquest descontentament ho és fonamentalment amb l'escola pública, que és la que està sota el control efectiu de l'Estat, perquè l'altra escola és molt diversa, és molt variada.
Això ve reforçat des que d'uns anys cap aquí la gent ha sigut conscient que existien uns rànquings, sobretot el PISA, que són els rànquings que tothom esmenta actualment quan vol parlar d'educació i donar una certa referència d'on som, i aquests rànquings ens deixen en una situació no gaire bona en resultats i especialment en abandonament. En resultats, en realitat, estem, em sembla, si no recordo malament, a la posició 19, que seria la mitjana de l'OCDE. Per tant, no estem fantàsticament, però tampoc som a la cua. En abandonament sí, perquè tenim del 2011, em penso que l'abandonament és d'un 26% aproximadament, que és molt, quan la mitjana europea està al voltant del 13%, i quan l'objectiu per tota Europa el 2020 és d'un 10%. Per tant, és evident que aquí hi ha una necessitat de reaccionar, que segurament, i per enèsima vegada, es creu que a través d'una llei s'aconseguirà. I finalment tenim la batalla política i ideològica sense treva, que a més, jo insisteixo, que s'ha produït al llarg de tota aquesta història recent de la democràcia, però que l'actual partit en el govern és especialment bel·ligerant en tots els àmbits i en aquest també. I aquí, diríem, a banda dels aspectes que jo crec que ha assenyalat molt bé en Ramon, i per tant no hi tornaré, perquè seria explicar-vos el mateix, i especialment el de la recentralització en qüestions com les que hem vist de la llengua, amb coses ridícules. Perquè, diríem, jo ara tenia aquí, mentre parlava en Ramon, tenia algunes notes d'articulat de la llei, i, per exemple, una de les coses, per la meva especialització en recerca, que vaig anar a mirar primer, vaig dir a veure què diu sobre les TIC, a veure si en l'ús de les tecnologies a l'educació fem una formulació. Doncs el que diu sobretot és que el Ministerio de Educación, Cultura y Deportes establecerá previa consulta a las comunidades los estándares que garanticen la interoperabilidad entre los distintos sistemas de información. Ah, carai. O sigui, el principal, el més important, el fonamental és no tinguéssim sistemes diferents, si no perdéssim la uniformitat a tot l'Estat. És a dir, hi ha una obsessió per defensar que la qualitat de l'educació equival a la uniformitat. I d'aquí deriven els aspectes que serveixen per argumentar per què la minorització de les llengües que no són la castellana, per què les avaluacions aquestes, diríem, que tornen a ser com les revàlides de fa molts anys, per què aquest tipus de coses. És a dir, hi ha aquesta batalla molt dura, molt insistent, en tots els aspectes de relectura de la Constitució i de tot el marc per recentralitzar tot allò que es pugui. Finalment, un també intuiria que hi ha una certa necessitat de legislar per absorbir l'impacte de la crisi econòmica. Per tant, al darrere de la llei probablement també hi ha l'intent de fer un sistema més barat, en el sentit que es pugui estalviar alguns euros amb la despesa educativa, que ja no és gaire elevada, com sabeu, però en aquest cas segurament s'intenta que ho sigui menys. De fet, si un llegeix la llei amb una miqueta de calma, veu que, i segurament per això també van sortint diversos esborranys i no queda clar, que en la pròpia majoria que la impulsa hi ha dos corrents que en determinats moments no són exactament, o sigui, són fins a cert punt antagònics, i que a més són els corrents que són presents habitualment en les polítiques neoconservadores, no només d'Espanya, que són els partidaris de la liberalització, els que voldrien equiparar l'educació a un altre bé del mercat, per tant, els liberals, en definitiva, des d'un punt de vista econòmic però també polític, però després també hi ha una altra part, que és aquesta part que voldria intervenir, tancar, recentralitzar, que en realitat el que voldrien és una cosa completament diferent a la liberalització, que és tornar a una centralització i a un control i a una ingerència de l'Estat a pràcticament tots els àmbits de l'activitat educativa. I la llei, en realitat, en determinats moments sembla que vagi cap a una banda, en determinats va cap a una altra i en determinats ho deixa obert i ja ho arreglaran els reglaments, però jo crec que aquesta divisió és interessant de veure perquè es fa palesa en alguns articles. Quin és l'estat real del sistema? Molt ràpidament. A veure, és veritat que tenim resultats mediocres, tal com hem dit, pel que fa als resultats de l'ensenyament obligatori, tenim un abandonament alt i, en canvi, tenim un bon nivell d'equitat.
Això és el que diuen els informes. És a dir, en equitat, el nostre sistema no està pas malament. Una altra cosa és el preu que paguem per aquesta equitat, que després en parlarem, en tot cas. Després, l'estructura del sistema, en realitat, és homologable a la que tenen els altres sistemes dels països de referència a Europa. El que passa que nosaltres hi hem anat evolucionant a remolc. Des de la LOCSE, que va implantar un sistema de comprensibilitat, el sistema que d'alguna manera es va instaurar amb aquella llei, de fet, bevia de les reformes que s'havien fet als països nòrdics uns quants anys enrere, que també anaven en aquesta línia, i en realitat no som gaire originals, anem seguint a remolc els canvis que es produeixen a nivell estructural en els països del nostre entorn. Però, en canvi, amb el que jo crec que som bastant originals és que, malgrat les lleis, les estructures i els reglaments, tendim a una mala organització, a poca eficiència i a una qualitat del sistema manifestament millorable. Som el país que fa més lleis i som el país que les incompleix més, segurament. Quan jo treballava al Departament d'Ensenyament, hi havia una cosa que me'n feia creus, i és que la gent que estàvem allà en els despatxos, llavors estàvem desenvolupant la LOCSE. Doncs hi havia una obsessió per regular fins i tot el que faria un centre un dimarts al dematí. És a dir, ens pensàvem que perquè escrivíem uns reglaments de centre molt llargs, allò garantiria que tots els centres funcionarien d'aquella manera. Gràcies a Déu, els centres funcionaven com els centres creien convenient i per això segurament la cosa no ha anat a pitjor. Vull dir que aquesta idea de que perquè diem les coses passen, és una idea molt d'aquí i és una idea molt poc eficient, perquè al final tot el reguitzell de lleis que hem fet no ha servit perquè, per exemple, l'abandonament variés des dels principis dels 70. O sigui, la taxa d'abandonament a les escoles, si agafem el que és avui ensenyament obligatori i aleshores podia ser ensenyament bàsic i FP, és si fa o no fa el mateix. És a dir, no hem estat capaços de resoldre aquest problema amb cap de les lleis. La recentralització del sistema ja ho hem parlat, no cal que ens hi estenguem. La introducció d'avaluacions uniformes i externes amb conseqüències sobre els alumnes d'ESO i batxillerat. N'hi havia una altra pels alumnes de primària, però que sembla que hores d'ara, en l'esborrany que és vigent, seria estrictament indicativa, no tindria, però les altres repercuteixen en la qualificació final. Ja ho ha dit també en Ramon, si tens el control de l'avaluació, tens el control del sistema, ja pots donar autonomia a la que sigui, que la gent s'orientarà cap aquí. I finalment, diríem, un altre dels aspectes, perquè no els analitzem tots, són aquests canvis a l'ESO. L'ESO ha estat tradicionalment l'etapa sensible, des que es va estructurar el sistema obligatori fins als 16 anys, perquè és allà on hi ha més dificultats i més conflicte, com és obvi. És on la diversitat és més difícil de gestionar, és on els alumnes estan en una etapa més crítica i, per tant, és on hi ha més controvèrsia. Aquí els canvis de l'ESO es fonamenten en què a partir de tercer es plantegen itineraris segregats. Fins ara l'ESO es plantejava com una diríem, atenció en un tronc comú, i ara es plantegen i es formulen itineraris segregats. Evidentment, amb el canvi del pes de les assignatures instrumentals i de considerar les llengües pròpies com a assignatures no instrumentals, el que es fa és laminar el pes d'aquestes assignatures. Es diu que es volen professionalitzar més els equips directius, però sincerament jo no ho he sabut trobar, us ho dic. En tot cas, amb una cosa que també m'ha cridat l'atenció, que diu que la formació dels directors la decidirà reglamentàriament el govern. Dius, a veure, és un altre exemple claríssim de dir, escolti, la formació dels directors, si se suposa que és una formació professionalitzadora, l'hauria de fer i l'hauria d'impartir aquelles persones expertes en direcció de persones, doncs no, la farà el govern per reglament, dius. És un exemple més d'aquesta qüestió. I, finalment, potenciar, perquè totes les lleis que s'han fet ho diuen, per enèsima vegada la formació professional, però ningú se'n surt. Per tant, potser el problema no és en la llei, potser el problema no és en el disseny dels itineraris, potser el problema és en una altra banda. A mi, si em permeteu, a tall de resum en això, jo crec que els problemes del sistema educatiu, que són molts, molt complexos i que en cap cas pretenc analitzar aquí, deriven de dos grans àmbits. Un és del propi sistema, d'això que dèiem, que hem fet moltes lleis i hem copiat moltes estructures, però el sistema no és de bona qualitat,
falla, no som capaços d'organitzar-nos i de treballar a un nivell professional, diríem, d'estàndards acceptables, però després també el sistema no està en el buit, està en un entorn social i cultural, català i espanyol, en el que si un analitza l'estructura productiva que tenim, la dualitat de les feines, el tipus de feines que generen, el que ha estat font d'empleu aquests últims anys, també pot entendre per què la formació professional té un interès relatiu per part de la gent. Per tant, copiem el sistema alemany, però, clar, no hem copiat la indústria alemanya i aleshores això té algunes dificultats a l'hora de convèncer els nanos que la FP és tan interessant, perquè si ho fos tan interessant segurament estaria plena, encara que no funcionés gaire bé. Però bé, en tot cas, és l'enèsima vegada que això es planteja. Calia una nova llei? Doncs jo crec que no. Jo crec que no, almenys en els termes en què es planteja. Què caldria? No ho sabem, però en tot cas a mi m'agradaria destacar allò que aquesta llei, segurament ni cap altra de les anteriors, ha arreglat. El que la llei no arregla és l'atac de debò dels problemes nuclears del sistema educatiu, superant els falsos dilemes del debat polític. I aquesta serà la meva darrera part de la intervenció. Quins per mi són aquests falsos dilemes que ens fan gastar tanta saliva i tant de debat? Disposar d'un sistema fonamental de presa de decisions. Escolta, ja hi ha molta informació empírica disponible. Ja sabem com funcionen els sistemes educatius arreu del món. Ja sabem una mica què funciona i què no. Doncs siguem honestos. És a dir, posem-ho sobre la taula. Deixem d'amagar interessos darrere de dades parcials o de manipulació de dades quan ens interessa. Comencem a treballar més enllà de la ideologia, comencem a treballar amb una base més empírica a l'hora de prendre decisions. Millorem la formació del professorat i incentivem el desenvolupament professional i la millora de la qualitat, perquè en això som allà on érem. En formació del professorat ara ens comencem a moure, o ara ens hem començat a moure, però pràcticament som on érem. I encarem de debò el futur que ja és aquí, perquè la meva impressió és que la llei encara debat sobre qüestions bàsicament del passat i no fa front als reptes importants que tenim al davant, que el dia que vedem ens capgiraran tot el sistema educatiu, però des de fora, no des de dintre, i no sabrem què ens està passant, perquè la societat canvia molt de pressa i, en canvi, la concepció del sistema està molt enquilosada i va molt a poc. Deixeu-me, per acabar, fer referència a aquests falsos dilemes. Orientació al mercat de treball i a la competitivitat de l'economia versus orientació a la formació ciutadana, al pensament crític o al desenvolupament cultural. Tothom s'esquinça les vestidures si una part proposa la contrària. Escolteu, des del meu punt de vista, seria molt estrany que no tinguéssim en compte avui en dia que l'educació en les societats actuals és indubtablement i ha de ser motor de l'economia. I això no vol dir que l'educació hagi de ser una agència de col·locació, però és evident que en els països desenvolupats, a la societat de la informació, o hi ha un alt nivell d'educació o estem condemnats al que estem veient aquests dies al nostre propi país. Per tant, aquest dilema entre desenvolupar l'esperit crític, formar ciutadans, no formar, diríem, treballadors només qualificats, i desenvolupar culturalment a la societat, a les noves generacions, al mateix temps que ens plantegem que hem de millorar l'accés al mercat de treball i hem de millorar la competitivitat, jo no hi veig per enlloc un dilema. És un fals dilema en el que ens volen fer combregar. Hem de poder-ho considerar de forma integrada. Equitat versus excel·lència. 3/4 del mateix. Nosaltres aprovem en equitat. Ho diuen tots els informes. Ara, pagant un preu que potser és molt alt. No ens podem permetre el luxe de no aprofitar els millors del sistema perquè vagin una miqueta més enllà. El que hem d'assegurar és que hi ha igualtat d'oportunitats i que aquests millors no són, curiosament, els fills dels més rics o els que van a les escoles privades determinades. Això és el que ens ha de preocupar. Però que hi hagi diferències entre els estudiants és que, si no, aquesta universitat no existiria, per exemple. A veure si ens entenem. És a dir, és un fals dilema. Aleshores, el problema és que mantenir l'equitat promovent l'excel·lència és molt complicat. No és fàcil. I vol dir que algunes coses que fem les hem de fer millor, no? I aquí tenim el repte, no en el dilema aquest, novament, no?
Diversitat i inclusió versus flexibilitat organitzativa. Mireu, deixeu-me que em referenciï a la meva experiència, però és que em va bé. Diríem, tot l'entramat teòrico-ideològic d'atenció a la diversitat de forma comprensiva, que el desenvolupem en aquest país als anys 80 i principis dels 90, descansa sobre una base teòrica impecable i sobre una base conceptual impecable. Però és que això de fer de professor és una professió, no és una filosofia només. I després aquesta base impecable s'ha de poder dur a la pràctica. És el mateix, no hi ha pitjor segregació que la del sistema impecable que no funciona. Perquè encara que és impecable, es dedica a expulsar gent sistemàticament. Per tant, siguem una miqueta més modestos i intentem veure en cada moment quin és el nivell de comprensivitat que podem promoure per garantir que una base raonable d'alumnes es poden desenvolupar al seu nivell. Jo aquesta discussió, insisteixo, sobre si s'ha de diversificar curricularment o no, el quart d'ESO, o sí, depèn. Jo diria, depèn. I segurament depèn dels centres. I aquí hi ha l'altre problema. Com que tot ho volem legislar, es parla d'autonomia de centres, però es considera que els centres hi treballen uns inútils sense cervell que es veu que no poden pensar ni decidir res. Aquest és el gran canvi, perdoneu-me, i això no només ho fa el PP, això ho ha fet els socialistes, i perdoneu-me encara més, i els governs d'aquí també ho han fet. Quan es plantegen les repercussions, diríem, de la llei a Catalunya, jo de vegades penso, bueno, perquè a Catalunya no tenim capacitat de fer aquestes lleis, però si les fessin no sé si serien tan diferents. No ho sé, m'ho pregunto. I potser no ho serien tant, i per tant el problema de Catalunya com a subjecte de sobirania doncs és un problema que és molt interessant i que l'hem de debatre i que està sobre la taula i que evidentment es reflecteix aquí, però a mi em sembla, sospito, que no m'arregla aquest problema, perquè és d'una altra naturalesa, és de concepció de fins a on arriba la legislació i a on es dona realment pas l'autonomia dels centres. Avaluació individualitzada i contextual versus avaluació del sistema. Doncs les dues coses. L'avaluació dels individus, dels alumnes, l'ha de fer el professorat, s'ha de fer en el centre i s'ha de fer en el seu context. Però és molt perillós que de tant en tant no fem això que se'n diu el benchmarking i que de tant en tant no vulguem conèixer com estem respecte dels altres. No sigui que ens haguem tancat tant en el nostre propi context que ens estiguem anant molt del que són estàndards que suposadament caldria complir. Per tant, des del meu punt de vista, aquest també és un dilema discutible. Jo no estic gens d'acord amb què la qualificació d'un alumne d'ESO o de batxillerat la doni una prova externa un dia a la tarda. Això és el que em passava a mi quan m'examinava lliure del batxillerat, que anàvem a l'institut allà com els xais a matar, perquè tot el que havíem fet durant un curs no servia de res. Durant 2 dies t'examinaves de totes les assignatures i aprovaves o no. Me'n recordo que els que veníem de fora de Barcelona veníem com a xaiets aquí a l'institut a veure què ens faran. Doncs, home, això no té cap sentit. Ara bé, el sistema s'ha de poder avaluar, perquè si no, mal assumpto. És a dir, i els centres han de poder explicar què fan i han de poder donar compte del que fan, perquè si no, mal assumpto. Direcció i gestió professional versus participació. És un altre element que jo crec que ha analitzat també molt bé en Ramon. No ens enganyem, els consells escolars no han funcionat. Podem dir de moltes més. No han funcionat. Vol dir que en la majoria dels casos han estat els professors, els professionals de l'escola, els que han fet i desfet, i els pares i l'Ajuntament han anat allà, bueno, més o menys. Per tant, si volem autonomia de centres, ens haurem de preocupar que els governs dels centres siguin forts. I els governs dels centres no és el director, perquè un centre no es justifica ell mateix, ni pels seus professionals, es justifica pel servei que presta a la comunitat. Per tant, autonomia de centre vol dir que els centres tenen un sistema de direcció, que anomena un director, en tot cas, en el que hi participen, amb un dret fort a participar, el que se'n diu els stakeholders, és a dir, els interessats en allò. Fem un pas cap aquí. Ara, perdoneu-me, el sistema de direcció per elecció, per sufragi dintre dels instituts, això no funciona, ho sap tothom. Passa que no es vol reconèixer perquè lesiona alguns interessos, però ho sap tothom que això no funciona. A més, només funciona aquí,
Qual cosa ja ens hauria de fer pensar si deu ser tan bo aquest sistema que no el fa servir ningú més. Vull dir que coses d'aquestes no les hem d'inventar, ja existeixen. Autonomia i drets laborals versus millora de l'atenció als alumnes, avaluació i rendició de comptes. Només un comentari sobre això. Ara s'està retallant l'escola d'una manera brutal, perquè a més es retalla sense sentit. En els anys anteriors a la crisi es va créixer molt en dotacions, sobretot en alguns àmbits, en recursos de professorat, etc. Això no es va traslladar a una millora de la qualitat del que es feia, i això tampoc ho podem amagar. Per tant, és evident que no hem de deixar o que hem d'anar en contra de les retallades a l'educació, però també és evident que hem de començar-nos a preguntar per què falla el sistema o per què ha fallat el sistema quan teníem alguns elements perquè funcionés que no estaven pas malament. Per tant, aquí també, novament, de vegades els falsos dilemes ens eviten d'anar al quid de la qüestió. I dues diapositives, i amb això acabo, sobre què ens exigeix el futur. El futur ens exigeix moltíssimes coses i, evidentment, no s'exhaureix amb el que jo diré ara, però, en tot cas, hi ha alguns aspectes que em voldria destacar. Reformular les necessitats educatives en el nou context social i econòmic, en això que s'anomena la societat del coneixement i la informació, però que en realitat és el nou context social, diguem-ne com en diguem, i que demana un enfocament diferent. Els vells debats curriculars, que si ara guanyarem una hora de llengua per aquí, però els retallarem els de mates per allà, que si a mi la filosofia me l'han posada ara com a optativa, quan això no va enlloc. Ja es veu que no, que quan estires per una banda, escurces per l'altra. Vull dir, és una samarreta que no es pot estirar més. En canvi, apareixen noves alfabetitzacions, apareixen noves metodologies, hem de pensar en estructures més flexibles i permeables i en una cosa que enllaça amb el següent punt. La formació és un procés al llarg de la vida. Per tant, si és un procés al llarg de la vida, vol dir que tots ens hem de mentalitzar que sempre tindrem necessitat de continuar aprenent, per tant, no ens obsessionem en aprendre-ho tot els 6 primers anys, perquè no en sortirem. I això encara no ho hem entès, jo crec, com a sistema. També el paper de l'escola en el conjunt dels agents educatius, que no és ni de bon tros el mateix que era. I només cal que vosaltres mateixos penseu com i on apreneu les coses, quina part correspon al que apreneu quan esteu en situacions com aquesta i què apreneu pel vostre compte i per altres mitjans. I jutgeu això i veureu una miqueta què passa. Millorar la professionalització dels docents i reforçar l'autonomia dels centres de debò, no de discurs com s'ha fet sistemàticament sense resultats. I, òbviament, si tens més autonomia ets més responsable, per tant, has d'estar més en condicions de rendir comptes. I una altra cosa que sé que és polèmica, però que jo no estic convençut, mentre no trenquem les rigideses del sistema funcionarial, tot això que he explicat no es farà. Si volem modernitzar d'una vegada la carrera professional i els incentius del professorat, hem de trencar les rigideses del sistema funcionarial actual. Jo no sé si hem de ser funcionaris o no, m'és igual. Crec que no cal, sincerament. Crec que es pot ser treballador públic amb un contracte laboral, però no hi entro, m'és igual. Però amb l'actual estructura d'accés a la funció pública, de mobilitat, de no sé què, no anirem enlloc. I això, tampoc de moment, hi ha cap llei que ho hagi arreglat. Bé, hi ha moltes més coses segurament, però ens quedaríem aquí.